Moltes gràcies per acompanyar-nos un any més en aquest dia en què organitzacions socials i sindicals unim les nostres forces en aquesta campanya per la justícia fiscal. L'acte d'avui s'emmarca en les accions que organitzacions de tot el món duen a terme en la Setmana d'Acció Global contra els paradisos fiscals. La utilización de los países fiscales y la falta de voluntad política para adoptar las medidas necesarias para su erradicación tiene consecuencias irreparables para el bienestar colectivo. Els paradisos fiscals debiliten la possibilitat d'invertir en un model de sanitat pública i universal de qualitat. Nosaltres les nostres competències tributàries les hem exercit fins al màxim que podríem fer-ho i per tant ara el que toca és que l'Estat adopte també esta visió. Los servicios públicos requieren de una buena financiación y para eso solo tenemos los impuestos. No es un tema de bajar impuestos, es importante decir a quién y a qué.